Oriol, endevina el jugador en 6 pistes. Som-hi. Va néixer el 1992. Hòstia, jove, Messi. No. No, ja ho sé que no. L'últim gran torneig que va disputar va ser l'Eurocopa del 2021. On va ser l'Eurocopa del 2021? Va ser a Anglaterra, va ser, no? La que va ser per tot el món. La que va guanyar Itàlia. Que al final va ser Wembley, vale. Sí. Aquell era l'últim gran torneig però de la seva carrera. L'últim que ha jugat fins a dia d'avui. Vale. Continua. Ha jugat al Mallorca. Sí, continua. 124 gols a Lliga espanyola. Que molt perdut, No ho sé, tio, qui? Ai, segueix. És el màxim golejador històric del Villarreal. Hòstia. Hòstia, tinc la imatge però sobre el nom, tio. Vale, continua. És una llegenda perica. Gerard. Sí. Sí, Gerard. Gerard Moreno, no Romero, Moreno.